Quan som a punt d'endinsar-nos de ple en les festes de Nadal, els organitzadors del Campi Qui Jugui ja ho tenen gairebé tot a punt per a celebrar la 33a edició del Saló de la Infància i la Joventut de Manresa, una cita tradicional i imprescindible que ofereix un espai d'activitats lúdiques i d'esbarjo dirigit preferentment als nens i nenes de la Catalunya Central. Es farà del 27 de desembre al 4 de gener, en horari de 4 de la tarda a 8:45 del vespre, a les instal·lacions del complex del Vell Congost, un equip que en aquesta edició tindrà els jocs de taula tradicional en gran format, com a eix temàtic que relligarà moltes de les activitats que s'hi oferiran. Les activitats previstes, més d'una trentena, es distribuiran dins i fora del complex del Vell Congost, amb la supervisió i dinamització d'una seixantena de monitors coordinats pel CAE. La veritat és que nosaltres també estem molt contents de, d'alguna manera o altra, retornar al campi, no? I el CAE, la Fundació Xerran, que en aquests, més modernament, i han tingut diferents rols al llarg de totes aquestes edicions de, del Campi Qui Jugui, des de les primeres edicions, quan això organitzava Jove Cambra, fins ara doncs, hem anat tenint rols diferents. I en aquest cas doncs, ens agrada molt poder això incorporar-nos-hi de nou amb la coordinació, amb tot el que ha estat el procés de selecció i el que serà doncs, la coordinació dels monitors durant el parc de Nadal. Dins del pavelló hi haurà 25 activitats, la majoria d'elles recuperant jocs de taula tradicionals en gran format. A l'exterior hi haurà 7 activitats, amb un circuit d'aventures pels petits i un altre per grans. Ponis, una atracció de fira, un billar de peus i, com a novetat, un circuit de cars elèctrics per a petits i un per grans. Com l'any passat, hi haurà food truck amb menjar i beure. Les activitats es complementaran amb visites d'entitats. Com l'any passat, els organitzadors mantenen una sèrie de descomptes i d'abonaments per poder fer més assequible l'assistència en aquest certamen a les famílies monoparentals i nombroses d'una banda i a les famílies més assídues i fidels al campi d'una altra. Per primer any, l'any passat i ara aquest any per segon any consecutiu, hi ha un descompte notable d'un 33% per les famílies monoparentals que fins ara no existia. Això es va aprovar, bé, creiem que ha de ser així, que moltes coses de l'Ajuntament de Manresa hem de tenir en compte les famílies monoparentals igual que les nombroses, de fet hi ha una moció aprovada en aquest sentit, i per això s'ha mantingut, i a la vegada també aquests descomptes per als més assidus, que per exemple l'any passat hi va haver fins a 59 persones que van comprar uns descomptes de 3 dies per 15 euros pels nens, no? Doncs aquests doncs, permet això, un estalvi per a aquelles persones que hi venen més freqüentment. Així, el preu d'una entrada senzilla, que és de 6 euros per la majoria d'infants, serà de 4 per a cada infant que figuri en els carnets de família nombrosa o monoparental.